Bé, benvinguts a aquesta darrera sessió, crec que no només del dia, sinó de l'estand del Congrés. Per tant, tanquem, i ens fa il·lusió que tancar amb el DIVA Oberta, no? Tancar amb el DIVA Oberta, que és el projecte de govern obert de la Diputació de Barcelona. D'entrada, una mica de context. Què vam valorar a l'hora de dissenyar el govern obert, a l'hora de dissenyar el que és DIVA Oberta de la Diputació de Barcelona? Hem de ser conscients d'un context de crisi de la política que podem definir de moltíssimes maneres i podem donar molt diverses solucions, però en tot cas té una diagnosi clara, que és una distància, una desconfiança entre el que és els ciutadans i el que és la part política, on els ciutadans hi col·loca una mica tot. Partits, polítics, professionals, servidors públics, administracions, governs. Hi ha aquesta desconfiança i es tracta de reduir-la. Al mig tindríem els mitjans de comunicació, que també juguen un paper, que potser avui no ve el cas, no sé si ajuden gaire, però entendre'ns també hi hauria terreny a treballar en aquest sentit. Els ciutadans ens demanen coses, la societat ha evolucionat, també ho hem de tenir en compte. No és el mateix la societat dels anys 80 que la d'ara. És més madura democràticament, més formada, amb més inquietuds, generacionalment ja no diguem, si hi afegim les eines tecnològiques, per tant la generació millennial ja no diguem, hi ha una sèrie de demandes que podríem resumir en aquestes, no? Tret d'enquestes, tret del CIS, tret del CEO. La gent demana transparència, que vol dir veure què passa dintre de les administracions. Demana pedagogia, que se li expliqui amb un llenguatge entenedor què fa les administracions i els governs amb els diners, amb els seus diners, amb els diners dels ciutadans. Demana obertura d'aquestes administracions. Demana proximitat. Això ja fa molts anys que en el polític, a la política, a l'administració, se li demana proximitat al ciutadà, molt relacionat amb tots els altres conceptes que han anat sortint prèviament, no? I demana participar, opinar, implicar-se, no en tot, no? Aquí sovint es cau en un error, és que quan s'organitza no sé què, els ciutadans no participen. No, el ciutadà mai demana participar en tot. Els ciutadans et participaran en allò que els afecta. Pot afectar de dues maneres. Una, geogràficament, perquè t'afecta el carrer de davant, la plaça de davant, o per tema, perquè tu ets expert, per exemple, en medi ambient i s'organitza un procés participatiu de canvi climàtic o del que sigui i t'interessa i vols aportar. Però, en general, els ciutadans, en els seus temes, en el que els afecta o els interessa, demanen també participar. Al final, el coneixement està en els ciutadans. Aquesta és una de les grans evolucions mentals que hem de fer de la política dels anys 80 o 90 en ara, no? Segur que hi ha molt més coneixement a la societat, en el conjunt dels ciutadans, que 4, 10, 20 o 100 persones tancades en un despatx o en uns despatxos. I és un coneixement que hem d'aprofitar. Una de les funcions també del govern obert és crear les condicions per capturar aquest coneixement, per treure'n profit. La gent té coneixement, cadascú amb el seu terreny. Qui millor que els veïns d'un carrer o d'una plaça coneixen aquell carrer, aquella plaça o aquell barri? O qui millor que professors universitaris o gent d'empresa d'un sector concret, sigui medi ambient, sigui industrial, sigui el que sigui, coneix aquells temes? Tenen un coneixement a vegades superior al que puguem tenir l'administració o en tot cas segur que poden aportar molt. Creem les condicions i els canals per poder capturar aquest coneixement. Solució. Nosaltres vam apostar pel govern obert. En pot haver altres. El govern obert, és líquid, és flexible, es pot aplicar de diferents maneres. En tot cas, l'aposta que hem fet a la Diputació amb DIVA Oberta és el govern obert. No? Què és el govern obert? Doncs una definició podria ser aquesta. És la resposta a les demandes, hem vist abans les demandes, de canvi de la gent en les maneres de governar i fer política. Molt important, la unificació en una sola estratègia de transparència, participació ciutadana, dades obertes, afectant de manera transversal a tota l'organització. Ho acabo de llegir. No és només una pàgina web, és un canvi de paradigma en la relació entre administració i ciutadans, un canvi cultural intern i extern, basat en l'obertura, la transparència, la pedagogia i la implicació ciutadana, conceptes que vèiem abans. De tota aquesta definició, jo em quedo sobretot amb tres conceptes, amb tres paraules. El primer és transversal. El govern obert o és transversal o no és.
si no és transversal a tota una administració, si no és tota aquella administració que hi creu, no la transformarem. Pot ser una experiència d'una regidoria, d'un àmbit concret, molt maca, que rebi molts premis, però si només és d'aquell àmbit, no transformarà el conjunt de l'administració. Per tant, és molt important que sigui transversal. Segon concepte, no és només una pàgina web. Quantes vegades hem vist, i si ara mateix aneu al Google, trobarem municipis de tot arreu que s'han pensat o creuen o gent o experiències que simplement creant un web que es digui govern obert, ja tenen govern obert. No? I allà posen l'agenda del municipi, com a molt els sous dels regidors, que això interessa molt a tothom i sovint des dels mitjans només es queden amb això, i ja es pensen que tenen govern obert. No. Primer, que això no és ni la façana del govern obert. Però un govern obert que només és façana i no canvia l'interior no és un govern obert real. Tercer concepte, el canvi cultural, que sortia la frase. Govern obert, pel que deia abans, és un canvi de cultura, és un canvi cultural en la manera de fer política, en la manera de dirigir-se al ciutadà i en la manera de que el ciutadà també, també afectat pel govern obert, es dirigeix a l'administració. Canvi cultural basat en què? En escoltar, escoltar el ciutadà. Basat en observar. Basat en capturar el coneixement. Ho parlàvem abans. Com capturar, quins canals creem per capturar aquest coneixement. Basat en compartir. Al principi del segle XXI, les xarxes socials, compartir el coneixement, fonamental. I basat en una corrent de fora a dintre i de dalt a baix, de baix a dalt, perdó, no només de dalt a baix. Evidentment, hi ha unes direccions, hi ha uns presidents, uns ministres, uns diputats, uns regidors, depenent de l'administració, que tenen uns projectes que la gent ha votat, que porten a terme, però també ha d'haver, també hem de generar la corrent de fora a dintre i de baix a dalt. I al final, el repte pràctic és crear les eines per fer-ho possible, per fer possible aquest canvi cultural, per fer possible la implementació d'aquest govern obert. El govern obert com a transformador de l'administració pública. No? Amb què? Amb quins detalls es pot donar? Quins exemples podem donar del govern obert com a transformador, no ja només de les relacions amb els ciutadans, sinó interna de l'administració pública? Per exemple, genera un canvi cultural intern a l'organització. Si apliquem tot això que hem anat dient i que ara més endavant vindrà i que concretarem una mica més. La transparència tensa l'organització. Si tu ensenyes, això sempre hi ha l'exemple, que a mi m'agrada i és molt fàcil, dels autobusos de Barcelona. No? En el moment, ara és normal que les marquesines, quan t'esperes a un autobús, posa el temps d'espera de cada autobús, però això abans no era així. Hi va haver un procés per decidir això, i va ser un procés llarg perquè generava molts dubtes. No? En el moment en què tu ensenyes, per exemple, quan triga cada autobús, això genera eficàcia, perquè ho veu tothom. Si hi ha un error, per exemple, en els intervals de pas dels autobusos, això, com es veu, com és públic, obliga a corregir-ho en aquell moment. Potser abans, quan no era públic, tu podries, bueno, ja ho corregeixo, vaig a dinar i després de dinar ja li diré al conductor que no sé què, no? Ho has de fer en aquell moment. Això és aplicable a tot. Quan tu ensenyes, tenses l'organització. Les dades, tot el tractament de dades, la informació, la predicció, tot això és govern obert, tot això afecta, òbviament, a millor la gestió de l'administració. La participació, si escoltem els ciutadans, enriquim els projectes i generem pau ciutadana en alguns àmbits on podria haver-hi certa polèmica. I finalment, un nou model d'administració que també afecta un nou model de treballador públic. Participació interna, finalment també, que ara en breu l'engegarem a la pròpia Diputació, doncs és fidelització i implicació del treballador públic. Si tu consultes i impliques el teu treballador, el treballador públic de la casa, evidentment se sentirà més partícip, se sentirà més implicat en el projecte i serà, òbviament, doncs, més fidel a la casa. I arribem al DIVA oberta. Com apliquem tot això? Fins ara el que he explicat era, diguem-ne, teoria, filosofia, amb la qual intentem aterrar en un projecte que és el govern obert de la Diputació de Barcelona, que és DIVA oberta. No?
Què és d'IVA oberta? Tindria un doble nivell. Un, el desenvolupament d'un govern obert dintre de la Diputació, en la pròpia administració, i l'ajuda als municipis, el que són els nostres clients, el nostre objectiu com a institució, l'ajuda als 311 municipis per desenvolupar el seu projecte de govern obert. Que aquí hi ha un vector fonamental que és el tamany. Una cosa és Barcelona, l'altra ciutats grans com Hospitalet, Terrassa, Sabadell i Mataró, l'altre municipis mitjans com Premià de Mar, per exemple, Granollers, i municipis petits. Evidentment, el model que apliques amb el tamany del municipi és molt diferent. D'IVA oberta, hem parlat de la part interna, de la part externa. La part interna, què hem fet? Doncs hem desplegat els següents programes. El que vam fer és una anàlisi de com teníem el govern obert, el que hi havia de govern obert a la Diputació de Barcelona. Existien les parts, però no la filosofia. I una vegada analitzat, una vegada dissenyat, el que fem és traduir-ho, aterrar-ho a una sèrie de programes que els tenim ja pràcticament tots desenvolupats, que són el que ara us ensenyem breument. D'entrada fonamental, la Comissió Operativa de Govern Obert, Comissió Política i Comissió Operativa. Què ens permet? Més enllà de coordinar els temes, ens permet garantir allò que sortia com un dels principis fonamentals del Govern Obert, la transversalitat. Aquí seiem tots, alguns esteu aquí, aquí seiem tots i ens coordinem. I molt important que el primer dia que qui presideix aquesta comissió sigui qui mana més a la institució. En aquest cas, el president de la Diputació de Barcelona, anterior presidenta, que el primer dia vingui, que el primer dia marqui aquesta tendència i cregui en aquest projecte. I per tant, a partir d'aquí, moltes resistències internes cauen i per tant és coordinació i és operativitat i és transversalitat. Un segon projecte va ser l'enquesta als municipis, on som. Per tant, una enquesta als 311 municipis que ens va permetre tenir una radiografia important d'on érem en cada municipi, amb govern obert, quina globalitat hi havia i, per tant, anticipar quines demandes ens podien arribar dels municipis. Evidentment, estratègia de xarxes socials. Aquí el que vam començar, bueno, evidentment coordinats amb la gent de xarxes socials, per tant fent tuits, fent experiències vàries, vam començar a tastar el nom de Diva Oberta. No? Diva Oberta va començar sent un hashtag que s'associava a alguns tuits de la Diputació de Barcelona. Després va funcionar tan bé que el vam agafar com a nom del projecte, inclús acabat incorporat, com ara ho mencionaré, el propi logo de la institució. No? El catàleg de serveis, la Diputació funciona, doncs són 311 municipis demanant coses perquè hi hagi un cert ordre. La Diputació té un catàleg de serveis que amb l'entrada de les polítiques de govern obert doncs, anem actualitzant cada any. Ara ja hi ha un apartat de govern obert que agrupa tots els serveis que la Diputació ofereix en govern obert i que intentem innovar, millorar cada any en funció de les demandes que anem rebent. Formació, en canvi cultural, molt important. Tenim formacions internes pels treballadors de la casa en canvi cultural. Què és canvi cultural? Tot el que he explicat a la primera part de la presentació. Participació interna, ho he comentat abans, estem a punt de desplegar aquest programa a través del qual consultarem projectes de govern als propis treballadors de la casa perquè el vagin millorant. Unificació dels espais web. Ara ja no tenim dades obertes per una banda, participació per l'altra. Està tot unit amb una lògica de govern obert, amb una lògica de Diva Oberta a l'espai Diva Oberta, que és divaoberta.cat i aquí ho trobem tot. S'hi pot entrar a través del diva.cat, a la part dreta de tot, com ho veieu. Comunicació. Aquí doncs, la Montse Cantín m'acompanya, és qui porta els temes de comunicació de la Diputació i aquí bueno, més enllà vam començar parlant de quina estratègia comunicativa seguíem, però al final ens van donar una solució que és el bingo complet. Amb una sola cosa ja no et cal cap campanya de comunicació i és el gran triomf del nostre programa, que és que el propi logo de la institució incorpori Diva Oberta. Sí, des que vam llançar el programa Diva Oberta i com a mostra, com a senyal de que la institució creia en aquesta política de govern obert, el propi logo de la institució, que parlar d'un logo d'una institució com la Diputació doncs és costós que evolucioni, doncs va evolucionar incorporant Diva Oberta.
Això ens va permetre ja, evidentment, abatre tot tipus de resistències i aconseguir aquesta transversalitat que buscàvem del tot i pràcticament deixar molt petita qualsevol altra política de comunicació que es pugui fer, perquè és així com definitiu, per dir-ho d'alguna manera, no? Vot electrònic, experiència de vot electrònic que hem ofert a uns quants municipis sobre temes diversos. Intentem acompanyar-ho, no només pagar, sinó anar-hi, assessorar, ajudar a tres parts, l'Ajuntament, nosaltres i l'empresa. Indicadors, això surt d'aquella enquesta, recordeu al principi vam fer una enquesta als municipis, el que hem fet el següent any és indicadors. Teníem les dades de l'enquesta, les hem ordenat i els hem passat 10 indicadors molt senzills, molt senzills. Al final vam debatre si havien de ser complicats o senzills i són absolutament simples. Si tens pàgina de dades oberta, si no, si has fet processos participatius, si no, i amb resposta, si no. Això ens dona una qualificació dels 311 municipis entre 0 i 10, com el COLE, una taula que tenim allà, sabent amb una gràfica, sabem amb cada municipi què té i què no té, i ens permet comparar-ho cada any l'evolució de cadascun, l'evolució per comarques o l'evolució global, si fem la mitja de tot. Pressupost obert. Aquest és l'altre, junt amb la participació interna, és l'altre projecte que ens falta desplegar i que està molt a punt. Aviat veureu que la Diputació doncs, innova la seva manera de presentar el pressupost. Ara mateix és públic, òbviament, per llei ho ha de ser, però està en un format difícil d'entendre, difícil de seguir, i veureu que en breu doncs, es presenta en un format que es pot manipular, no les xifres, però sí la visualització per entendre, pedagògic, que a través del qual el ciutadà i el municipi pot entendre bé cada projecte, on va, quins diners hi ha i quina finalitat té aquesta inversió, cada inversió pública. Hackatons, concursos d'apps, ahir mateix aquí presentàvem l'expedició de dades sobre canvi climàtic, és una de les experiències que hem fet. Col·laborem també amb la gent d'Smart Cities, aquí present a l'estand, amb el concurs d'apps de la Diputació. I aquesta va ser una experiència concreta de cerca de dades en tema de canvi climàtic, organitzada molt recentment. Vam fer una jornada de presentació pública, si no m'equivoco va ser un 17 de maig del 2017, en presència doncs, de la part política, professionals, experts en la matèria, que va ser una mica l'aposta de llarg de Diva Oberta, el llançament. Un observatori de govern obert, el que fem és buscar experiències internacionals de govern obert, les quals subministrem als 311 municipis per si les volen implementar o per si els inspira amb alguna cosa per implementar. Sempre interessant en temes de govern obert, innovació, doncs veure què fa el del costat, sigui municipi, sigui país, sigui el que sigui, els ajudem amb aquesta tasca, no? Hem creat també una comunitat virtual oberta a qui vulgui, qualsevol dels que esteu aquí doncs us hi podeu inscriure escrivint-nos, demanant-ho, en la qual més d'un centenar de professionals de govern obert, entre els quals hi ha les institucions, els principals ajuntaments, professors universitaris, etc., compartim experiències de govern obert, siguin actes, cada vegada, siguin notícies, siguin articles, siguin conceptes, compartim coses a través d'aquesta comunitat virtual. I passem als municipis, no? Com ajudem els nostres municipis? Fins ara eren projectes interns, ara anem als externs, als de municipis. Formació. Evidentment, formació de tot tipus i a tots nivells, sigui a càrrecs directius, sigui a treballadors, en aquests àmbits. En govern obert en general, en canvi cultural, en transparència, en dades obertes i en participació ciutadana. Plans. Podem desplegar plans de govern obert, plans de dades obertes, per tant, les diferents parts del govern obert, que és flexible, pots tirar més cap a una part, més cap a l'altra, començar per dades obertes, començar per participació, doncs amb això també els podem assessorar, els podem ajudar en aquest sentit. El més recentment que hem fet és Begues, el municipi de Begues, que ja ho té doncs, força avançat. Vot electrònic, ho he comentat abans, un servei als municipis per fer votacions electròniques, se'ls ajuden no només econòmicament, sinó també amb assessorament, sobretot fem assessorament. Tecnologia, tecnologia i govern obert és tecnologia, sobretot la part de dades obertes, però també la participació en poblacions grans, i per tant tot el que és tecnologia, la Diputació té una capacitat important a través de la direcció TIC, un equip important per ajudar els municipis.
Els ajudem en processos participatius, ja d'una llarga tradició de la Diputació, per supòs abans d'existir el concepte govern obert que ja es feia. Els ajudem amb llei de transparència, suport amb tot de temes de transparència, però especialment el compliment de la llei, on, com podeu imaginar, els municipis més petits doncs, tenen més problemes i aquí de la mà de la OC, de l'administració del Consorci OC, Administració Oberta de Catalunya, doncs els ajudem amb eines, però també amb consultes concretes del dia a dia que puguin realitzar. I suport a petits municipis, que aquí doncs, arriba tot tipus de coses, són municipis petits, no? Sovint amb treballador compartit, amb secretari compartit, que l'alcalde ha de fer una mica de tot i qualsevol ajuda, doncs, evidentment ho agraeixen. No? I aquí tenim un vídeo, un petit vídeo de 2-3 minuts, que no sé com s'engega, si d'aquí darrere ens el poden engegar, doncs acabaríem la presentació amb això. No sé si apretant ja s'engega. No. Vídeo? Sí, si pot entrar el vídeo. El que passa que no... Han crescut les demandes socials de canvi en la manera de governar i de fer política. Més transparència, rendició de comptes i major participació ciutadana han estat algunes de les reivindicacions principals. El concepte de govern obert és la resposta a aquestes demandes. És la unificació en una sola estratègia dels àmbits de transparència, dades obertes i participació ciutadana per millorar la confiança de la població en les administracions. Govern obert és un canvi de paradigma en les relacions entre les administracions i la ciutadania que afecta de manera transversal a totes les organitzacions. DIVA Oberta és l'aposta de la Diputació de Barcelona pel govern obert. Els dos objectius principals són el desplegament d'una nova manera de fer política dins de la Diputació i també ajudar els 311 municipis de la demarcació a fer-ho. Per tal de complir aquests objectius, DIVA Oberta es composa de 19 programes i iniciatives, com per exemple un nou portal d'Open Data de la Diputació, el pressupost obert, plataformes de participació, programes de formació interna sobre govern obert i el canvi cultural que representa i assessorament en transparència als municipis, entre d'altres. A més, s'ha impulsat la creació de la Comissió de Govern Obert per donar transversalitat al projecte i s'elaboraran indicadors per conèixer els avenços en la implementació del govern obert als municipis. La Diputació de Barcelona treballa en la construcció d'administracions públiques més transparents, participatives i properes a la ciutadania. Per saber-ne més, trobaràs tota la informació al portal divaoberta.diva.cat. Doncs aquí heu vist resumit el que us he explicat abans i acabaríem aquí la presentació, no sense donar pas a si hi ha alguna pregunta, alguna qüestió, dubte que vulgueu fer des del públic. Alguna pregunta? No n'hi ha? Doncs ho deixaríem aquí a la vostra disposició, tant la Montse com jo, i moltes gràcies.